Bon dia, senyor Major. Hola, bon dia. D'entrada, com sempre, la pregunta del dia. Per erradicar el narcotràfic, s'ha de legalitzar la droga? Doncs, com amb tantes altres coses, no tinc una idea clara. És a dir, em costaria dir d'una manera allò taxativa sí o no. Sé que en alguns països d'Europa es deia que sí, es va intentar. El cas concret d'Holanda jo el vaig viure una mica quan estava visquent jo a Bèlgica, i per tant em fa la feta que deu ser d'aquelles coses que està clar que no està clar. I per tant jo sóc molt prudent a l'hora d'expressar opinions de coses que no conec prou. Acaba de publicar el llibre Després de tocar fons, que és d'alguna manera la, no sé si la conseqüència o la continuïtat, això m'ho de matisar vostè, de No m'ho crec, el seu anterior llibre que va presentar fa qüestió d'una mica més d'un any i que analitzava per què estàvem en greu crisi econòmica i quins aspectes ens hi portaven. Ara, en els primers capítols, vostè fa un recull, resum del que deia l'anterior, però sobretot aquesta segona part marca una voluntat, com vostè especifica ja en el pròleg, de mirada esperançadora. Com si vostè de sobte hagués pensat que ja n'hi havia prou de què? De fuetejar-nos? Sí, a veure, el que ja n'hi havia prou era primer de discutir què passava, perquè ens van passar molts mesos discutint què passava i dient, per exemple, que el que teníem a Espanya era una crisi financera, cosa que no era veritat. La crisi financera espanyola, jo no dic que no en tinguem, una certa crisi financera els propers mesos, però per ara no n'hem tingut, no s'ha enfonsat cap banc, no ha passat com en altres països europeus i de la resta de l'OCDE, que s'han hagut de salvar bancs, de posar-hi diners públics. Aquí això encara no ha passat, el qual no vol dir que, insisteixo, durant els propers mesos no hi hagin... Per tant, en aquella època... Perdoni, tem vostè que els propers mesos s'hagi de sortir el salvament d'alguna entitat bancària? A veure, jo crec que el que s'està fent ara, i avui mateix us escoltava, aquest dematí que ho dèieu, aquestes apretades que està fent el Banc d'Espanya, és precisament per prevenir que no calgui fer això. Amb la qual cosa tindrem una gran sort, perquè així com altres països van haver d'actuar a posteriori amb un cost extraordinari, probablement nosaltres, els bancs o les caixes especialment, necessitaran alguns ajuts públics, però seran uns ajuts previs i que ja faran que no hi hagi el perill que hi hauria. No hi ha cap dubte que en aquest any i l'any que ve aflorarà d'una manera molt més clara tota la morositat que s'ha creat com a conseqüència de l'enfonsada del sector immobiliari. En aquell llibre, de títol prou clar com No m'ho crec, ja en vàrem parlar àmpliament en aquest programa, no es creia les versions oficials que es volien fer córrer, jo no sé si aquestes han quallat més o menys, però sí que aquelles versions oficials van portar també una resposta, una alternativa, que de mica en mica ha anat quedant a l'aigüera. A partir de tot aquell terrabastall, n'havia de sortir el nou paradigma. I jo, sincerament, com a observador, admeto que una mica privilegiat, perquè tinc accés a molta informació, com us desap, cada dia, el paradigma famós, tots els que el proposaven, Sarkozy, Zapatero, etcètera, etcètera, de moment no el veig. Bé, doncs jo diria que una mica, així com fa un any, la meva preocupació era dir això que ens esteu dient, això que estem parlant, no és així, no m'ho crec, la meva preocupació ara és allò, tot allò que havíem de fer no ho estem fent. És a dir... Per què? Per què? A veure, ara és... hauríem de separar tres nivells, jo en el llibre ho faig. A nivell internacional, el més important que s'havia de fer és reformar el sistema financer. I la força del sistema financer com a tal, ho hem vist molt clar als Estats Units, ho hem vist molt clar a Londres, els enfrontaments entre el govern americà i els bancs americans, els enfrontaments entre el govern de Brown i els bancs anglesos, han arribat a un punt en què, en aquest moment, jo diria que tristament s'està demostrant que el poder financer pot sobre el poder polític. I, per tant, no s'estan deixant transformar. Vostè tenia algun dubte? Que el poder financer ho dominava tot? A veure, jo tenia una mica el dubte que es va confirmar de que, en el cas concret dels Estats Units, el govern americà estava en mans del poder financer. Recordo una vegada més, el secretari del Tresor nord-americà era l'anterior president de Goldman Sachs, que va ser una mica el banc que va jugar un paper més fort en tota la crisi, no? L'arribada d'un nou govern americà
amb unes noves persones, amb unes noves idees, amb una nova imatge, semblava que podia, com ha intentat amb la reforma sanitària, podia també reformar el sistema financer. Jo no sé com acabarà. De moment, el president Obama, amb la reforma sanitària, se n'ha sortit. Amb la reforma financera no se n'ha sortit. I el govern anglès, el Gordon Brown, la Liz Taylor, el ministre, el secretari del Tresor, tampoc no se n'estan sortint. Però això, senyor Majó, és perquè el poder econòmic és el poder o senzillament perquè el sistema capitalista ha travat a través del poder econòmic les coses de tal manera que, encara que algú ho vulgui i encara que es necessiti, és molt difícil desmuntar o desembolicar la troca. Bé, jo diria que és conseqüència d'una evolució que hi ha hagut en l'economia capitalista. I és que l'economia capitalista, amb tots els seus defectes, mentre fonamentalment estava centrada en el que en diem l'economia productiva, l'economia real, pot provocar problemes i provoca molts problemes. Però el que els últims anys han representat és que el negoci ja no es fa fabricant coses, venent coses, comprant coses, sinó que el negoci es fa movent diners, sense cap tipus d'activitat productiva. Mireu, jo això ho he explicat alguna vegada. Als anys 80, en l'economia nord-americana, de tots els beneficis de totes les empreses nord-americanes, el 16 o el 17% eren els beneficis dels bancs, del sector financer. L'any 2006, de l'economia americana, els beneficis dels financers van ser del 41%. És a dir, hi ha hagut una inflació extraordinària de tot el que és l'activitat financera i per això, perquè aquesta inflació es mantingui, necessiten que segueixin havent-hi tots aquests productes financers estranys, totes aquestes CDS, titulitzacions, tot això, les hipoteques, la subprime i totes aquestes coses. Llavors, el poder financer ha crescut tant que veritablement és més fort que els governs en aquest moment. La primera part del seu llibre analitza, doncs, una mica a tall de resum què s'havia dit en l'anterior, què s'havia dit que s'havia de fer i què no s'ha fet. I a la segona part vostè aporta les seves propostes. Propostes a partir de la voluntat d'esperança. I aquestes propostes passen, per exemple, per obrir clarament el debat de l'energia. Avui en tornem a parlar en aquest programa. Ahir va rebrotar el sentiment antimat, els contraris a la mat aprofiten ara la vinentesa que Endesa d'una banda, el president de la Generalitat per una altra, els favorables a aquesta línia de molt alta tensió han aprofitat les conseqüències de les nevades per reclamar-ho. Hi ha hagut ja manifestacions, desallotjament de camps que s'havien establert per protestar, etcètera, etcètera, etcètera. L'energia és una de les qüestions bàsiques de cara al futur. L'estem encarant bé? A veure, jo diria que és la qüestió bàsica de cara al futur. Des d'un punt de vista econòmic, els nostres problemes més importants durant els propers anys ens sortiran de que el model energètic que tenim se'ns ha esmicolat i ens explotarà a les mans. Jo sempre explico que els europeus que vivien a Europa al segle XVI, al segle XVII, gastaven cada dia unes 12.000 quilocalories. Cada persona gastava 12.000 quilocalories. Nosaltres, en aquest moment, n'estem gastant per sobre de les 160.000. És a dir, hem multiplicat per 15. Esclar, vivim molt millor, no hi ha cap dubte. Vull dir, podem fer tota una sèrie de coses que no podíem fer. Però com hem aconseguit això? Hem aconseguit això perquè obtenim l'energia d'un recurs, que és fonamentalment els hidrocarburs, o el gas, que té dues característiques, o tres. La primera, que s'acaba. La segona, que els residus que estem produint no es poden reciclar i estem embrutant l'atmosfera, omplint-la de CO2, escalfant i tal. I tercer, que hem aconseguit això, per què? Perquè els 1.000 milions de persones que vivim en el món desenvolupat ho podem fer i tenim l'energia necessària perquè ens gastem els recursos de tot el món. Clar, això no és sostenible, perquè aquests 1.000 milions, d'aquí poc serem 2.000 milions o serem 2.500 milions que voldran viure com nosaltres, que ja volen i ja comencen a viure com nosaltres, i llavors aquests recursos que entre de tot el món que els fem servir només nosaltres
no els podrem tenir. Però tot el món, els uns i els altres, es reuneixen a Copenhague i no es posen d'acord. No, aquest és el problema. El problema és que no es tracta de discutir, com es discuteix molt, i jo estic d'acord, amb quines fonts utilitzem, fonts alternatives. El problema és que hem de reduir el nostre consum energètic de 160.000 quilocalories amb molta, siguent poc exagerat, a la meitat. No podem gastar més de 70 o 80.000 quilocalories al dia. Llavors, si em pregunta, això què vol dir? Que hem de passar fred, que hem de passar calor? A veure, una mica sí, perquè el que no pot ser és que passi allò d'ara, que passem calor a l'hivern quan som a l'oficina i fred a l'estiu. Per tant, això sí que ho hem de canviar. I que ens refredem ja més a l'agost que no pas al gener. Exactament, no? Però, al marge d'això, el que sí que hem d'aconseguir és que, sense canviar massa el nivell de confort dels nostres hàbits, la utilització que fem de l'energia ho fem amb una eficiència molt superior. Jo de vegades explico, quan anem amb cotxe i cremem gasolina, el treball útil de la gasolina del cotxe sobre la carretera no arriba al 15% de l'energia potencial que tenia el petroli abans de treure'l. És a dir, el rendiment, hem perdut el 85% del poder energètic en tot el procés. Clar, això no pot ser. Les tecnologies que utilitzem per tot això són tecnologies, allò que en diuen avui dia, evidentment millorables. Per què? Perquè els que les van desenvolupar, que són antecessors meus, enginyers, van fer una cosa molt bona, que funciona molt bé, però que ningú els va dir que la fessin de manera que fos eficient. És a dir, que hi hagués una bona utilització dels recursos. Vostè parla molt, precisament, de l'eficiència, de la necessitat de millorar l'eficiència en tot plegat, perquè això hi aporta per ell mateix estalvi, que és un altre dels capítols del seu llibre. Per cert, vostè diu que agradarà a uns i desagradarà als altres, però el debat sobre l'energia nuclear s'ha de mantenir viu. A veure, jo el que dic és que, amb aquesta situació que estic descrivint, com amb tantes altres coses, no es pot dir aquesta energia és la bona, aquesta és la dolenta. Les haurem de fer servir una mica totes. Si no les fem servir totes, sempre estarem una mica penjats. I, per tant, jo que sóc l'únic ministre en aquest país que ha tancat una nuclear, a l'època, jo vaig tancar una nuclear, que encara no s'havia posat en marxa, no? La de Trillo, per unes raons que no venen... Bueno, no, se'n van tancar dues, sí. Però l'altra la va tancar ETA. La de Lemoni la va tancar ETA. Doncs amb aquesta força moral jo dic, a veure, l'energia nuclear és una energia més, que hem de posar-la al costat de les altres, que hem de veure els avantatges, que són molts, i les dificultats, que són moltes, però que ho hem de poder discutir racionalment. El que jo estic en contra és del tabú de dir, és que d'aquesta ni se'n pot parlar, no. Potser el resultat final del debat és doncs, que no la necessitem, que és massa perillosa, que és massa cara. I la MAT la necessitem? Jo crec que es necessita, sense cap dubte, assegurar el subministre d'una zona com és la zona del nord, el nord-est de Catalunya, en la que no hi ha generació d'energia, i en canvi hi ha un consum molt gros i molt concentrat, i en alguns moments, com és l'estiu, extraordinari. Per tant, no pot ser que la província de Girona, per dir-ho així, no estigui més ben alimentada amb energia, i com que no es produeix allà, ha de venir de fora. I, per tant, digue-li Mat, digue-li com vulguis, però és evident que es necessita una aportació externa d'energia a Girona. Vostè ha estat sempre, no tan sols un defensor, sinó, diguem que, un predecessor didàctic de la importància de les tecnologies i de l'aplicació de les noves tecnologies i dels nous mitjans de comunicació. Vostè d'això n'ha fet pedagogia avant la letra en moltes ocasions. Estem a punt de l'apagada analògica. Tot és TDT a partir de dimarts que ve a Catalunya. Hi ha molts ciutadans d'aquest país que no poden veure la televisió perquè diuen que això no s'està fent bé, perquè ara sí que admet la Generalitat que hi ha algunes zones d'ombres difícils i que ara sembla que els oferiran la possibilitat de poder-ho rebre via satèl·lit i que ho pagarà la Generalitat, etcètera, etcètera. S'ha fet bé el procés de TDT? A veure, si ho mirem amb una perspectiva llarga, no es va fer bé. És a dir, el que estem fent ara ho podíem haver fet, i alguns països europeus ho han fet, fa 10 anys. És a dir, Espanya, que a meitat dels... Jo estava a Brussel·les, jo era l'època que estava a Brussel·les, i de la TDT
diguem-ne, Brussel·les en té molt de culpa en l'època precisament en què jo ho vaig viure des d'allà. Van haver uns quants països en què van posar-se a davant d'aquesta transició i Espanya era un d'ells. El fracàs de l'estratègia que va significar aquella empresa que es deia Quiero TV, ara fa molts anys, que jo crec que va ser una mala estratègia del govern espanyol de voler juntar o posar junts la TDT amb una nova activitat, va endarrerir molts anys, i fins al 2000... Això va ser també en aquella època, amb totes aquelles polèmiques de Telefònica... Sí, i les plataformes digitals... La bralla entre... Bé, en fi, totes aquestes coses... El futbol jugava molt... Jo me'n recordo que els deia, al ministre que hi havia llavors, que era l'Álvarez Cascos, li deia, com voleu posar en marxa una televisió nova de pagament que no tingui futbol? Perquè no tenia, no tenia futbol. Això serà un fracàs, i va acabar sent un fracàs. Per tant, en aquella època es va fer malament. Jo crec que ara s'ha fet normal, i el fet de que en la transició aquesta segueixin havent unes ombres, i que aquestes ombres no quedin altra manera que resoldre-ho per satèl·lit, és bastant normal, perquè l'orografia, per exemple, en el cas català, vull dir, fa impossible que hi hagi xarxa terrestre fins a totes les cases. No? Sobre això, vostè en un moment determinat en el llibre escriu: la tecnologia no determina la direcció del progrés social, però hi ha canvis socials que no haurien estat possibles sense la disponibilitat d'algunes tecnologies noves. És veritat, jo no sóc, en aquest sentit, no seria del materialisme marxista, per dir-ho així, no? Jo no crec que siguin les forces de producció i la tecnologia les que marquen el futur. Però sí que tinc clar, per exemple, això que he dit abans, si no haguéssim descobert el petroli fa dos segles i no haguéssim desenvolupat el motor d'explosió, el motor de reacció, l'electricitat, les turbines, tot això, si no s'hagués desenvolupat tota aquesta tecnologia, la societat d'avui seria molt diferent. I, per tant, sí que hi estic d'acord. Les decisions, continua vostè escrivint, sobre la utilització social d'aquestes noves tècniques poden configurar sistemes socials diferents, però cap d'ells no fora possible sense elles. Una mica la impressió que es pot tenir a hores d'ara és que ja sabem que tenim les noves tecnologies i ho sabem perquè les utilitzem. Però no sé en quina mesura hem assimilat què representen aquestes noves tecnologies. Vaig més enllà. Sí que ho hem assimilat per utilitzar-les, però no què representen en tant que canvi social. El paradigma, aquí sí que hi ha un nou paradigma. És a dir, que la rèplica, la primera rèplica greu del terratrèmol d'Haití, el món la conegui abans per un ciutadà que estava allà, que filma les imatges i que al cap d'uns segons l'ha penjat a Twitter, que no pas per cap dels corresponsals de tots els mitjans internacionals que eren a Haití, em sembla que és molt significatiu. Vostè creu que en aquest debat social els governs, i aquí tindríem l'exemple del govern de la Generalitat, que admet ara, amb això de les nevades, que potser sí que ha fallat la comunicació, com va admetre ara fa un any, després de les ventades, que fallava la comunicació. Són conscients els governs de què representa, de canvi de paradigma social, l'utilització de les noves tecnologies? A veure, ja que estem parlant del món de la comunicació, del món de la informació... Que vostè també hi dedica un capítol. Que jo hi dedico un capítol i que parlo molt del fet de que el canvi de paradigma, fonamentalment, en el que consisteix és en una cosa que no ens en donem gaire tant compte, i és que les xarxes de distribució de la informació han deixat de ser xarxes de distribució per convertir-se en xarxes d'intercanvi. És a dir, la diferència entre la TDT i l'analògica ja és, doncs, que té via de retorn. En el moment en què, en comptes de saber una cosa per la televisió, la fem per internet, vol dir que jo rebo informació, però al mateix temps creo informació. És clar, s'ha destruït la xarxa jeràrquica en la que un elabora informació i la distribueix, i tothom està en condicions de crear informació i de rebre informació. Clar, això què vol dir? Que el monopoli que els mitjans de comunicació han tingut durant un segle o dos segles en generar informació s'ha acabat. I, per tant, hi ha informacions, com acaba de citar, que qui la genera, doncs, és un usuari. A més, s'ha banalitzat de tal manera els aparells que es necessiten per
inclús en el cas de l'audiovisual, per fer cursar una imatge, sí. Per cursar una imatge, tothom pot tenir el seu petit vídeo, càmera de vídeo, i tothom pot fer-ho. No hi ha res més significatiu que veure ara, en qualsevol moment, qualsevol persona que es treu el mòbil i fa una fotografia. Exactament. En un moment que fins fa 4 dies no l'hagués pogut fer perquè no hagués portat al damunt la màquina de retratar. I no només una fotografia, sinó que cada vegada hi ha més gent que fa una filmació, una filmació de vídeo. Per tant, la gran diferència és aquesta, diguem-ne, banalització de la capacitat de crear informació. Ho dic perquè de vegades es pot crear una mica la sensació, i no sé si vostè la compartirà, que no hem acabat de linkar, com diríem ara a nivell informàtic, el que sabem que és amb el que realment o com realment actuem. A veure, jo crec que hi ha una cosa que ens passa, i és que passa en general en la societat, i és que de vegades la tecnologia, com que té elements de dificultat d'entendre-ho, això provoca que tingui dificultat d'analitzar el que significa. Perquè l'important, per mi l'important de la tecnologia no és la tecnologia, l'important és el canvi social que representa. La conseqüència del seu ús. Les conseqüències socials, el canvi d'hàbits. Dius, oh, no, és que ara la gent ja no fèiem les coses d'aquesta manera, sinó que com que tenim aquestes eines les fem d'aquesta altra. Això és l'important. Canvien els hàbits socials. I el canviar els hàbits socials, l'estructura de la societat també canvia. Però aquest anàlisi de les conseqüències socials del progrés tecnològic és un dels punts centrals del que aquests propers anys ens portaran. Per tant, és un dels punts centrals per, posant-lo sobre la taula juntament amb altres, analitzar les possibles sortides d'aquesta crisi. Però vostè lamenta que no s'estiguin utilitzant aquests elements i vostè lamenta que no s'acabi d'encarar aquesta sortida de la crisi, malgrat que vostè està esperançat. Sí, i ho dic amb una frase que ho dic diverses vegades en el llibre. Ens hem de treure del cap això que en diuen la recuperació econòmica. Perquè la recuperació econòmica vol dir tornar a lo que érem. És a dir, estàvem en una situació que en dèiem bona, hem caigut en un pou, hem tocat fons, jo crec que hem tocat fons, però el que no pot ser és que la recuperació sigui portant-nos allà on érem, sinó que la recuperació, que jo crec que serà lenta, és entrar en un escenari nou, conseqüència de tot això que estem dient i de moltes altres coses, però que si ens limitem a intentar recuperar l'economia sense transformar-la, tornarem a estar allà on estàvem. Perquè si tornem a ser allà on érem, haurem convertit la crisi en un cercle viciós. Exactament. I s'ha de trencar el cercle viciós. S'ha de trencar el cercle viciós. La conversa amb el senyor Joan Majó, exministre d'Indústria, entre molts altres càrrecs, en directe als matins de TV3, resumida i analitzada per Lluís Foix. En un minut, bon dia, Lluís. Hola, bon dia. Escoltar Joan Majó sempre es veu darrere doncs, que hi ha un enginyer i que hi ha un exministre d'Indústria. I aleshores, i a més hi ha una persona que, que té una branca humanista molt important. A mi el títol del llibre doncs m'agrada, perquè és un títol esperançador, com bé diu en el seu subtítol, i després també diu que viure, mirada esperançadora, viure i treballar tot sortint de la crisi. I jo crec que precisament perquè és una persona científica, una persona que analitza les dades i que busca diguem-ne l'explicació més racional de les coses, veu que ens en sortirem de la crisi. Jo amb això coincideixo molt amb ell. No? Ha dit diverses coses a l'entrevista, una d'elles doncs, que el poder financer és més important que el poder polític als Estats Units, cosa que d'alguna manera jo comparteixo bastant, no? I després veure, també analitza com totes les grans fortunes dels últims anys s'han fet no per produir béns, sinó simplement per saber moure capitals i buscar els beneficis més oportuns amb aquest moviment de capitals. També ens parla del model energètic, planteja el tema de l'energia nuclear, i després, finalment, toca un tema que per mi és molt, home, que en soc molt sensible, no? Que és el tema de la xarxa i el tema del canvi social que ha comportat el fet de que la informació ja no sigui patrimoni, ni sigui l'hegemonia, ni de grups de comunicació, ni de governs, ni d'empreses, sinó que estem en un nou paradigma en el qual ell tampoc ha donat la sortida
que comporta, en la qual doncs, ens trobem en un món en el que se saben moltes coses, se sap gairebé tot, però a vegades no sabem el que passa i ens podem trobar que, al meu entendre, i crec que ell ho comparteix, que les guerres i els conflictes del futur seran per la paraula que circula per la xarxa, que farà que provocarà confrontacions entre persones, entre ciutadans, entre pobles, entre governs, entre estats. I aquest és el nou paradigma, que no sabem quina és la solució, encara que el doctor Joan Majó hi dona una sortida optimista i esperançadora, del qual jo li agraeixo. Alguna consideració sobre això, senyor Majó? Sap la sortida quina serà? No, però en canvi sí que sé dues coses, que amb una crisi com amb la que estem, o en sortim tots plegats, o no en sortirem. La segona, que ningú ens en traurà. Allò que diuen, quan s'acabarà la crisi? No, la crisi no s'acabarà. De les crisis se'n surt, que és molt diferent d'esperar que s'acabi a sortir-ne. I que per sortir-ne l'esforç que cal és un esforç que no el podem esperar dels governs, no el podem esperar de segons quin tipus d'institucions, sinó que és un esforç de tots i cada un de nosaltres. A mi quan em pregunten quan s'acabarà la crisi, contesto això que acabo de dir, de les crisis no s'acaben, i menys aquesta, la nostra, l'espanyola, sinó que se'n surt, i llavors he dit, doncs, i quan en sortirem? Jo sempre contesto, depèn de tu. Encara que va deixar l'activitat política activa des de fa molt de temps, vostè segueix atentament tot el que passa i té les seves pròpies opinions i conviccions. Lamenta que aquest país, i quan dic aquest país vull dir aquests països, Catalunya i Espanya, siguin incapaços d'aconseguir els pactes polítics suficients com per empènyer la sortida de la crisi? Sí. Sí, sí, ho lamento clarament. I no són només els pactes polítics, sinó els pactes politico-socials. Vull dir, hi entren més que els actors polítics, però estic absolutament convençut que una de les coses que ens passa és que molts aspectes, alguns dels nostres dirigents miren a curt termini, estan més preocupats pel que passaran d'aquí uns mesos o d'aquí un any que no pas pel que passarà d'aquí 5 anys. Vostè va ser el director general d'aquesta empresa. Ho enyora? Enyorar en el sentit de, si ho recordo bé, sí, vull dir, jo la veritat, diguem-ho en termes així familiars, m'ho vaig passar molt bé. Enyorar-ho en el sentit de dir, és que em sap greu, no, va ser una etapa fantàstica que va acabar quan havia d'acabar, de la que n'estic molt content, però no és exactament una enyorança. Va acabar perquè va entrar en vigor una nova llei, sí, la que actualment està vigent. Una llei que vostè ja va dir en el seu moment que no li agradava gens ni mica. No, jo ho vaig dir en públic, jo ho vaig dir al Parlament. Vist des de fora, ho manté? Totalment, i ara una mica els fets, malauradament, em donen la raó. Jo crec que el sistema de governança de la corporació que va establir la nova llei i que va ser una de les raons per les que jo vaig dir que jo crec que haguera pogut continuar, segurament, ara no és el moment de parlar d'això, però vaig dir, amb aquest sistema de governança jo crec que la corporació serà molt més difícil de governar i està molt més subjecta a conflictes i a problemes, i per tant, allò que dius, no és el cas, i una mica doncs, sembla que aquestes coses, algunes estan passant, el qual doncs, és de lamentar. Senyor Majó, moltes gràcies per tornar al programa. Enhorabona per aquest llibre, el segon després del gran èxit anterior, per bé que vostè hi en tenia molts altres, i tots ells amb la seva capacitat pedagògica i didàctica, perquè tots aquells que intentem voler entendre què passa, trobem aquí les claus per la via de la simplicitat, que no del simplisme, en les explicacions tècniques que vostè té tanta capacitat per descriure. Gràcies per tornar i molta sort. Bon dia. Gràcies, bon dia.